Una producció de UCI Milà i Fontanals, amb la col·laboració d'ENS Milà i Fontanals, Vilafranca del Penedès. Què és la UCE? Definició. Què vol dir la UCE? La UCE és la unitat de suport a l'educació especial. I ara passa a ser suports intensius a l'escolarització inclusiva. Qui són els experts? Resumim. Quins mites hi ha sobre la UCE? Estan bojos, no fan res, van a jugar. Això no és cert. Què fan a la UCE? Això és el departament i aquí fem alguns tallers. Acompanyeu-nos. Blog. En aquests ordinadors fem el taller de blog. Hola. Habilitats domèstiques. Aquí fem dieta domèstic. Aquí nos enseñan a hacer las tascas de casa. Compres. Aquí fem el taller de compres. Fer comandes per professors i per taller de cuina. Manualitats i bricolatge. Aquí fem el taller de bricolatge i manualitat. Fem objectes i fins i tot construïm objectes. Cuidem de les tortugues. Acompanyeu-nos al pati de les tortugues. Doncs ja estem aquí a l'estall de les tortugues i fabricat nosaltres amb l'ajuda de tots els professors. Tenim tortugues també, la Lola i el Manolo. Cuina. Hola, aquest és el Kai i el taller de cuina. Aquest és el taller de cuina i avui els nostres companys estan fent faves a la catalana. Hort. Hola, aquest és l'hort que plantem de la UCE als nois i noies de la UCE. Expressió corporal. Hola, aquest és el taller d'expressió corporal i aquest any hem fet un ball i un vídeo. Encara que no fem res. Com són els de la UCE? Treballadors, responsables, educats i alegres. Pasito a pasito, suavecito.